Doncs avui a l'Esport i Punt en volem parlar en clau local de la temporada que començarà aquest cap de setmana l'ASFE Sant Fruitós. Ho farà el Petro Pinto a la Copa Catalunya i per això tenim amb nosaltres el seu entrenador, el seu nou entrenador, el Sergi Hormigo. Hola, Sergi, bona tarda. Bona tarda, encantat d'estar aquí amb vosaltres. Sergi, volíem parlar una mica de com ha anat aquesta pretemporada, de com encareu aquest inici de Lliga, però primer de tot volíem conèixer-te una mica millor a tu. Segurament la gent que segueix l'ASFE habitualment et coneix perquè ja has treballat aquí al club, ets de la casa, però com a nou entrenador d'aquest primer equip femení de l'ASFE, et volia preguntar, primer de tot, què et motiva a acceptar el càrrec després que el Màrius decideix no continuar? Bueno, l'any passat va haver-hi un procés de canvi on el Màrius diu que a final de temporada no continua al club i hi ha una sèrie de canvis al club, entra un nou director tècnic aquesta temporada i això, però prèviament, abans de trobar aquest director tècnic, ja se'm comunica a mi des de la Junta que se'm donaria el pas a portar el primer equip. La veritat és que no m'ho esperava, tot i així jo ja estava preparat a nivell de titulacions, me les tenia tot el dia, me les estava traient. En quant a titulació estava preparat, sí que és cert que en la meva joventut, a 24 anys, doncs la veritat no m'esperava que se'm donés aquest pas. Sí que és veritat que portava fent feina bona durant aquestes últimes temporades, el club estava content amb mi, jo content amb el club. Com a entrenador només havia estat a aquest club i content d'agafar aquesta oportunitat. Se m'oferia l'oportunitat i no vaig dubtar en acceptar i treballar, fer un bon staff per poder seguir. A partir d'aquí, quan em donen aquest pas, jo ja començo a contactar amb la Cristina Moya, que per mi va ser una clau que seguís amb nosaltres dintre de l'staff. És una connexió molt forta entre jugadores i staff, la Cristina, i fa molta bona feina com a entrenadora ajudant del nostre equip. Més tard, que ens ha costat més, incorporem a l'Oriol Pla, havia estat entrenador aquí de la casa i és preparador físic. Molt bé. I volem implantar aquesta nova figura que nosaltres com a club de poble encara no la teníem, sinó que un entrenador sense tenir tanta idea de la preparació física, només uns mínims, s'encarregava de si volia donar-li preparació física. Crec que la Lliga exigeix un mínim de preparació física ja per salut de les jugadores i per rendiment. Doncs hi ha aquest seguit de canvis, no? Clar, sabia que eres jove però no tenia ubicada la teva edat exacta. Quan comences a entrenar, tu, que has comentat que començaves aquí a Sant Fruitós? Jo vaig començar ja la que vaig poder als 16 anys. Va coincidir que quan jo vaig fer els 16 anys, aquell any es feia el curs d'entrenador a nivell 0 a Sant Fruitós. Era l'etapa de Josep Riera com a coordinador del club, com a director tècnic, i va organitzar el nivell 0 aquí a Sant Fruitós. Jo em trec els títols i començo a entrenar a partir d'aquell any. Encara era petita, des d'escoleta, mini, premini, començo a entrenar al pas dels anys. Per la meva situació laboral començo a entrenar equips més grans i m'adapto molt bé i m'hi sento bastant còmode. L'any passat no... Al final el seu... Anava a dir que l'any passat vas estar vinculat amb el sènior masculí també, no? I ara fas el pas al primer equip femení que de fet del club és el que està a la categoria més alta. Sí, exacte. Portava ja un parell d'anys amb sènior masculí i la veritat és que va ser una bona experiència, aprenentatges i, a més, l'any passat com a primer estàvem amb el júnior femení, vam fer una bona campanya i, de fet, hi ha 3 jugadores de l'any passat que se'ls dona l'oportunitat d'estar en dinàmica sèniora aquest any. Molt bé. Clar, amb tota aquesta experiència de la casa, et coneixen bé jugadores al club, però per la gent que no et coneix, com definiries la manera en què t'agrada que juguin els teus equips com a entrenador? Vale, aquí és un tema una mica complicat en el sentit, a mi em pot agradar molt una cosa, però jo m'adapto a la realitat que tinc. La realitat que tenim aquest any és un equip jove en el que el nostre avantatge és córrer,
defensa molt activa, amb diferents estratègies tàctiques defensives que ens fa ser un equip agressiu, actiu i sortida ràpida. Apostem per un joc ràpid, conceptes molt senzills, que al final és difícil jugar bé i fàcil. I és una mica l'objectiu que anem encarant. A partir d'aquí anem construint. La meva manera aquesta de treballar és fer que l'equip sigui el més dinàmic possible, intentar parar el mínim la pilota. Amb els entrenaments són bastant exigents i sí que és veritat que el meu punt de joventut treballen diferents coses, com les jugadores aquest any estan veient que hi ha sessions de vídeo on es veuen errors que a vegades calent el joc no ets conscient de què fas aquest error. Veiem aquests errors, veiem les coses que fem bé i intentem potenciar aquestes coses. És la nostra manera de treballar. I el que deia abans, hem implementat la preparació física perquè estiguin bé físicament per tema de salut i per tema de rendiment. Molt bé. Ara ho comentaves, no? Implementar eines noves, no? L'ús del vídeo. Com s'està adaptant l'equip a aquest canvi, diguéssim? El canvi d'entrenador, de cos tècnic... De moment les sensacions són bones, feedbacks bons, ja de la gent del club que ja per la grada quan ens ha vist jugar aquests amistosos que hem pogut fer, inclús les jugadores contentes, que els hi donen bona referència cap a elles, estan, la veritat, que bastant contentes, però com el canvi també ha sigut generacional dintre de l'equip, que mantenim un bloc, però un bloc molt jove i fem incorporacions també de gent jove, i es joveneix l'equip, al final els canvis és per tothom, perquè plantilla nova, plantilla amb 9 jugadores fixes de l'any més jugadores que fem doble del sènior o en cas de que les júniors, que hi ha un bon júnior, estiguessin preparades i ens calgués donaríem pas a alguna júnior, doncs són canvis que estem aplicant i estan bé. El tema de la sessió de vídeo és una cosa nova que els agrada perquè al final són coses que fan diferents. També enregistrem coses com pot ser el llançament, amb la preparació física per veure si està funcionant el treball que estem fent testos, amb tecnologia que tenim i l'aprofitem i això els agrada a la jugadora quan veus que té sentit. Et volia preguntar per la temporada que començareu aquest cap de setmana. Us heu marcat algun objectiu tenint en compte que sobretot que teniu un equip molt jove? Mira, al final tenim un objectiu genèric que encara no podem ficar un específic perquè tampoc ens ha donat temps a veure molt els altres equips. El nostre objectiu és ser descarades i plantar cara a tots els equips. A partir d'aquí anirem veient la competició perquè nosaltres podem arribar a fer bé les coses, dies que les farem malament, però hem de tenir present que davant de nosaltres hi haurà un altre rival, que no sabem si són millors, a priori, si tot i ser millors treballaran pitjor i per tant tindrem més opcions que elles a guanyar partits. I al final és dia a dia anar a plantar cara. Aquest cap de setmana ens toca Grup Barna, el següent, Bàsquet Girona, Fontejau. Anar plantant cara mica en mica als rivals. Si ens ho permet, també intentarem estudiar al màxim el que possible als rivals per donar-li eines a les nostres jugadores. Per tant, no renunciem a res. Doncs, ja que comentaves aquest primer partit, no sé si has pogut veure el rival, què esperes d'aquest partit contra el filial del Grup Barna? Serà un partit, primer de tot, per les jugadores repetidores emocionalment, un partit xulo perquè hi ha una exjugadora nostra que va fer una bona temporada l'any passat que per motius d'estudi no ha anat a viure allà i ha fitxat per aquell equip. Serà un retrobament. Esperem que sigui un partit competitiu per la nostra banda. Ens trobem amb bones sensacions rítmiques, veient que contra els rivals que hem jugat, alguns de primera catalana, és a dir, una categoria per sota i algun de Copa i un de Supercopa de categoria superior, que hem plantat cara en quant a ritme i tot això, inclús més ritme. Sí que és veritat que, com deia, com hi ha tants canvis, hi ha les 3 fitxatges nous més les 3 jugadores que topen, són 6 jugadores que s'han de conèixer amb la resta de l'equip, s'han de crear aquests automatismes, aquests mecanismes i conèixer les jugadores per acabar d'afinar.
tot i així venim amb un ritme interessant que podem començar a competir des del minut 0. Molt bé, el partit serà, recordem-ho, el diumenge, dissabte, a 3:45 de la tarda, aquí a Sant Fruitós. Dit això, parlaves de que aquesta no tenim un objectiu fix, però com veus els rivals? N'hi ha algun que veus alguns equips amb molt més potencial per nom, per història, perquè els has pogut veure? Qui veus que seran els equips favorits d'aquesta Copa Catalunya? A priori, jo trobo que un dels equips que seran potents seran el Balaguer. Hi ha dues germanes que són molt superiors físicament, interiors, i aquests partits no tothom els sabrà guanyar. Ja són més veteranes, són jugadores amb molt més bagatge que altres equips que podem haver-hi a la competició. Per mi Balaguer és un dels favorits. Després tindríem un Sant Gervasi que ha baixat de Supercopa, que vull veure aviam com progressa i com va. Pot ser un dels equips difícils, i després Reus, que fitxa a Kenda, que és una jugadora diferencial a aquesta categoria, que cada any fitxa per algun cop un equip de Copa i aquell equip puja. Per tant, Reus fa una aposta forta econòmica i fa que vingui aquesta jugadora cap a Reus, quan les jugadores de Barcelona entenc que des del club fiquen a disposició uns recursos econòmics que no tenim altres equips i aspiren a estar amunt. Molt bé. M'ha fet aquest apunt perquè la gent que segueixi l'ASFE tingui clar quins són els equips que semblen més potents. Et volia preguntar, abans mencionaves, no?, que teniu júniors a nivell amb dinàmica de primer equip, també un sènior B. Quina és la salut del club, tu com a entrenador i que has estat a la casa, quina és la salut d'aquesta base? Veurem jugadores que puguin tenir opcions de jugar al primer equip o que d'aquí un temps puguin arribar-hi? Doncs sí, portem anys fent molt bé les coses i sobretot des de baix. Per tant, ara cal tenir una mica de paciència, és el que deia l'any passat, jo portava el júnior. D'aquest júnior hi ha 3 jugadores que han seguit aquí a la casa que faran sènior B i estan entrenant amb nosaltres en dinàmica. A partir d'aquí, a Cistella Petita, amb la incorporació de l'Alba Garcia, una gran entrenadora, es fa una metodologia de treball amb les petites de la casa que arriben a infantil amb un nivell molt bo. Per tant, a infantil tu ja els hi pots exigir unes altres coses, quan a infantils els exigeixes aquestes altres coses perquè han fet una bona etapa de minibàsquet, a cadet en trobes una altra i a júnior una altra, i poden sortir jugadores que nosaltres no hem d'anar a buscar jugadores a fora de casa, que fins ara teníem una mica aquest problema. Aquest any també hem apostat per jugadors de fora de casa, però hem pogut tibar de casa, i d'això estem contents perquè s'està treballant bé. Ho hem de premiar i costa trobar jugadores amb tant nivell aquí a la zona del Bages. Al final, si treus Manresa i Sant Fruitós, els següents nivells que venen ja són més fluixos. Està un Castellet que està fent bé les coses i els hem de fer, o encara els hi queden 11 anys. Nosaltres, a nivell de formació, ara ja portem uns anys fent-ho bé i ara ja podríem dir que tenim quasi totes les franges ben cobertes en quant si per estudis i per tot, quan siguin sèniors o júniors, estan preparades per fer el salt del primer equip, podrem apostar per aquestes jugadores. I jo com a entrenador de la casa, entrenador de formació, considero que se'ls ha de donar aquesta oportunitat, i a part que quan tu fitxes algú amb tanta i poca informació que podem tenir aquí respecte a equips professionals, conèixer la persona que tu tens dintre de l'equip és molt més fàcil a l'hora de buscar una jugadora quan fas una plantilla per encarar una temporada nova. L'ideal és que com més jugadores de la casa nodreixin el primer equip o formin part d'aquesta primera plantilla a la llarga, no? Seria l'objectiu. Sí, per mi és l'objectiu, i més aquest any que hem vist que perfeccionar una plantilla pots parlar molt de jugadores d'altres equips i aquestes coses, però és complicat. Al final, entre Barcelona, els equips de Barcelona és molt fàcil moure't d'un equip a un altre, i aquí és el que et deia, si no ens nutrim del Manresa, el Manresa es nutrís de nosaltres.
costa, perquè el salt de categoria és molt alt d'un primer equip de la comarca cap a nosaltres. I venir jugadores de fora de Terrassa i tot això, per exemple, és complicat en el sentit de que Barcelona també ho tenen a prop i hi ha altres equips amb recursos econòmics que els hi poden oferir coses que aquí no se'ls hi pot oferir, com benzina i coses d'aquesta. Molt bé, doncs, Sergi, moltes gràcies per ser aquí amb nosaltres, a explicar-nos com afronteu aquesta temporada. Us anirem seguint i molta sort per aquest nou començament. Moltes gràcies, content de que ens acompanyeu i esperem que durant la temporada estiguem junts i us convidem a venir a estar amb nosaltres i qualsevol cosa restem a la vostra disposició.